el semàfor del Barça-Llevant. El Barça ha guanyat 3-0 al Llevant i torna a ser líder de primera. En verd, Bernal, un jugador de present i de futur. Com dèiem, el Barça ha guanyat 3-0 un partit contra el Llevant, un partit que el Barça ha posat molt aviat endavant en el marcador. De fet, els primers minuts ja anàvem 2-0, un partit que d'inici Hansi Flick ha fet diversos canvis. Al lateral esquerre ha jugat Cancelo, que ha estat un dels protagonistes de la primera meitat amb les seves centrades, que ha generat un gol del Barça i bastantes jugades de perill. Aquest és el principal canvi en defensa. Mig del camp ha tornat, principal canvi ha estat Marc Bernal, que també ha estat protagonista, perquè ha estat protagonista del partit amb un gol, al costat de Frenkie de Jong, amb una mitja punta amb Dani Olmo, amb Lamine Yamal, amb Rafinha i amb Lewandowski. Com diem, Bernal ha estat titular avui de nou i com diem, Bernal és un jugador d'ara, de present i de futur. Marc Bernal va tenir la mala sort la temporada passada amb 3 partits només de lesionar-se al camp del Rayo i Hansi Flick està fent tornar molt a poc. Però quan juga, demostra que és un jugador que li pot donar al Barça moltes coses de present i de futur. Perquè avui el Barça ha jugat molt més equilibrat al mig del camp. També al tram final hi ha hagut la tornada a la segona hi ha hagut la tornada de Pedri, que també és molt important per aquest equip, perquè com diem, Pedri i Bernal es poden complementar molt bé. Bernal és un jugador que el Barça ha d'anar a poc, Hansi Flick està anant a poc, però en partits d'aquesta temporada ja es veu necessari la seva presència, perquè com diem, és un jugador que equilibra molt l'equip, que fa que l'equip pugui jugar sobretot amb una pressió molt més alta. L'altre dia, per exemple, el dia del camp del Girona al Barça, amb Frenkie de Jong i Olmo no feia la pressió igual, al Barça li costava més recuperar, el Barça anava menys alt en la pressió i això és un equip que aquest equip de Hansi Flick necessita poder fer pressions altes i això li ajuda en jugadors com Marc Bernal, li ajuda en jugadors com Rafinha, que avui també ha estat un dels protagonistes del partit tot i no marcar, i li ajuda també Pedri. Com diem, és molt important els minuts aquests de Bernal i és una gran notícia que avui no només hagi marcat, sinó que ha sigut un dels protagonistes d'aquest partit que el Barça, com diem, ha guanyat 3-0 i recupera el liderat. En verd també, les rotacions de Flick. Com diem, avui Flick ha fet canvis interessants, ha fet jugar, com dèiem, a Cancelo a la lateral esquerra, ha donat descans a Balde, que ha estat assenyalat en algunes derrotes últimes, però creiem que les derrotes aquestes, el que va ser sigut més vulnerable en defensa, parlem del dia de l'Atlètic de Madrid, parlem del dia del Girona, no és culpa només de la defensa, es tendeix sempre a culpar la defensa quan el Barça encaixa gols o el porter, però això no és culpa de la defensa ni del porter, és culpa de com defensa l'equip. El dia de l'Atlètic de Madrid l'equip no va defensar bé la banda de Dani Olmo darrere, el dia del Girona el Barça no va tenir un mig del camp en què pogués robar pilotes, pogués fer una pressió alta i això ho va notar a faltar i avui, com diem, aquestes rotacions, aquests canvis que ha fet avui Hansi Flick han servit al Barça per tenir millors minuts davant un equip, un Llevant, que està baix, però que té jugadors molt interessants i que li han posat problemes al Barça. Com diem, principals canvis avui, aquestes rotacions, a l'entrada de Cancelo, que ha fet segurament segur els seus millors minuts des que ha tornat en aquest mercat d'hivern, també els partits de Bernal, també la segona meitat, el golaç que ha fet Fermín des de fora l'àrea, i com diem, alguns altres no han aprofitat segurament els minuts avui Dani Olmo se l'ha vist molt poc, no ha aprofitat els minuts que ha tingut avui com a titular, i que ve molt important la tornada de Fermín. Com diem, aquestes rotacions que està fent Hansi Flick, també al final, quan ha fet sortir a Bardagi per Lamine, en són molt importants perquè el Barça necessita tenir tots els jugadors enfocats i encarats de cara a aquest tram final, aquest tram que encara no final, però aquest tram de temporada que començarem ara, quan acabi el febrer, començarem ja amb aquests 3 mesos que es jugaran les principals competicions. I en verd també la recollida de signatures. Avui hi ha hagut recollida de signatures a l'estadi per part dels 4 precandidats principals que hi ha ara mateix a les eleccions del Barça. Estem parlant de Joan Laporta, estem parlant de Víctor Font, estem parlant de Marc Síria i estem parlant de Xavi Vilajoana. Els coneixem prou bé a tots. Laporta, el president sortint, Víctor Font ja va ser a les últimes eleccions, Marc Síria porta creant-se aquest perfil d'economista des de fa temps també, i Xavi Vilajoana va estar fins a l'últim dia amb la candidatura, amb el mandat de Bartomeu. Per tant, prou coneguts pels socis, és important també aquestes recollides en dies de partit perquè hi hagi la màxima afluència, la màxima gent que pugui donar aquestes signatures, que pugui donar aquest vot. Aquestes signatures suposen que la gent dona un vot d'aquesta escatura, valida aquestes candidatures perquè es presentin. I per això diem que és bo que hi hagi hagut aquesta recollida, hi ha hagut recollides, hi ha hagut llocs on hi ha hagut més gent, hi ha hagut llocs on hi ha hagut menys gent, això és una evidència, s'ha vist a xarxes socials, i com diem, és important també aquesta recollida. Aquestes eleccions han començat ja, estem en fase de precandidatures, com diem, aquestes
4 precandidatures principals, hi ha 2 candidatures més que sembla molt difícil que passin aquest tall, de les més de 2.300 firmes que s'ha de fer. Aquestes 4 precandidatures són les que tenen les opcions de poder ser, no sabem si totes o no, a les eleccions, una precampanya que ha començat ja, ha començat amb algunes propostes, ha començat més amb cops d'efecte que amb propostes, més amb moviments, no hi ha hagut massa propostes per part, hi ha hagut noms, el nom d'aquesta setmana ha estat Leo Messi, però propostes en si tampoc n'hi ha hagut gaires. Esperem que de cara a aquestes properes setmanes anem veient més propostes per part de tots, perquè al final, per part dels que volen repetir, per part dels que volen ser alternativa, veurem si al final l'alternativa acaben sent 3 candidatures, acaben sent 2, acaben unint-se, no acaben unint-se, això ho veurem les properes setmanes, però, com diem, és molt important que veiem propostes per part de tots, per part dels que volen tornar a dirigir el club i per part dels que volen dirigir el club per primera vegada. Per tant, com diem, esperem que les veiem aquestes properes setmanes, veurem el tema de les signatures, ho anirem seguint tot i us ho anirem explicant aquí aquestes eleccions que, de nou, permetran al Barça escollir qui volen, els seus socis, que sigui el seu president.